Mercat de la Vall d'Hebron, primera hora del matí. Comença la ruta per conèixer com van canviar els Jocs Olímpics del 92 aquest barri d'Horta-Guinardó. Yo vivo aquí desde el año 60 y no había nada, nada más estaba la residencia y todo eran huertos. I ara està molt bonito. Veïns, però també estudiants i turistes, han seguit les explicacions del responsable de la transformació d'aquesta part de la ciutat. Són plataformes mirant al mar organitzades en funció dels torrents i de geometries naturals que es poden trobar en el lloc. En aquestes plataformes s'hi van disposar els equipaments, habitatges, espais verds i carrers que després conformarien un nou barri. Durant la ruta s'han donat a conèixer anècdotes curioses. Per exemple, que l'escultura dels mistos s'hauria pogut instal·lar a tocar de la Ronda de Dalt o que per a l'escala sense fi es va comptar amb la participació d'enginyers de ponts i camins. La idea de l'escala sense fi és aquesta. Tu vas pujant els graons i els graons tenen mesura diferent, de manera que tu mai veus al final. El mateix que passaria amb una recta, amb una autopista. Tot un patrimoni que, tot i que ha suportat bé el pas del temps, els assistents a la passejada coincideixen a destacar que requereix de més manteniment. Dejan las hierbas, dejan todo, no limpian mucho. Lo demás está todo muy bien. Hace falta más olimpiadas para que se termine de arreglar los barrios. Després de 2 hores de caminada i per acabar, una macedònia per recuperar forces. Buenísimo.